La història que ara us vull explicar no és ben bé un conte, és una història de debò, que va passar al zoo de Nova York, exactament a la casa d'uns animals que van vestits així com jo, de blanc i negre, i que caminen molt elegants. Molt bé, a la casa dels pingüins del zoo de Nova York. Ja veureu. A la casa dels pingüins del zoo de Nova York a la primavera és molt divertit perquè les senyores pingüines caminen molt elegants per davant dels senyors pingüins i els senyors pingüins caminen molt elegants per davant de les senyores pingüines. Quan un pingüí i una pingüina es troben i s'agraden, fan un ball molt bonic i se'n van a viure junts. Però hi ha dos pingüins mascles, que no li fan gaire cas a les senyores pingüines. De fet, les senyores pingüines tampoc li fan gaire cas amb ells. Són el Silo i el Roy. Ja veureu. El Silo i el Roy. El Silo i el Roy van junts a tot arreu. Van a nedar junts, prenen el sol els dos juntets, es tiren pel tobogan de neu els dos junts, fins i tot se'n van anar a viure els dos junts. El senyor Gramheit, que és el senyor que cuida de tots els pingüins del zoo de Nova York, de seguida va veure que el Silo i el Roy estaven enamorats. El Silo i el Roy van veure que les altres parelles de pingüins feien un niu. Ells també van agafar unes pedretes, van agafar alguna branqueta, fins i tot es van treure alguna ploma i van fer un niu preciós. El Silo i el Roy van veure que les altres parelles de pingüins, la senyora pingüina ponia un ou. Doncs ells, que poden pondre ous si són els dos mascles? No, però no us preocupeu, perquè el Silo era molt llest i va buscar una pedreta petita i blanca, la va agafar amb el seu bec i la va posar al seu niu. El Silo i el Roy van veure que els altres pingüins sempre estaven cuidant el seu ou. O el senyor pingüí o la senyora pingüina mai deixaven l'ou sol. Ells tampoc. L'un o l'altre cuidaven sempre de la seva pedreta. La tenien calenteta. Van passar uns quants dies i dels ous dels altres nius, fullets de pingüí. No us penseu, quan són petits no són blancs i negres, són grisos, petitets, tots descabellats. I de la pedreta del Silo i el Roy, que va sortir alguna cosa de la pedra. No sortia res, ells no ho entenien. Havien fet un niu preciós, havien tingut la pedreta calenteta sempre. No l'havien deixat mai sola. Qui sí que ho va entendre va ser el senyor Gramheit. Per això va tenir aquesta idea. Va pensar, aquesta parella de pingüins cada any ponia 2 ous i només en sabia cuidar un. Doncs va agafar l'altre ou d'aquesta parella, va treure la pedreta i els hi va posar un ou de debò. Quan el Silo i el Roy van veure el seu ou, el van cuidar calentet de dia, de nit. Un dels dos estava sempre al niu. El van cuidar superbé. Per això va ser que no va passar gaire temps que de l'ou del Silo i el Roy en va sortir un pollet de pingüí petitet, descabellat, boníssim. Hola! I el pollet va dir, papa? Papi! Papaito!
Pucci! El Tango va ser el primer pollet del zoo de Nova York en tenir 2 papàs. Ui, però jo això no sé si ho sabeu. Els pingüins fan una mica com nosaltres, que 2 o 3 adults cuiden de molts nens. Doncs els pollets fan igual. I aviat el Tango va poder anar a l'escola de pingüins amb els altres pollets. I així el Silo i el Roy van poder tornar a nedar els 2 junts, a prendre el sol els 2 juntets, a tirar-se pel tobogan de neu els 2 junts. Això sí, cada nit el Silo i el Roy tornen a casa seva amb el seu fill, com fem tots nosaltres, que cada nit tornem a casa amb la nostra família.